Cuinant espaguetis a la carbonara. Vinga, aquesta és una recepta senzilla, fàcil de fer i el més important de tot és que la matèria prima sigui molt bona. Hem posat a l'olla, hem posat l'aigua. Ara esperem que comenci a bullir. Mai bulliu la pasta amb oli. Sempre una mica de sal i ja està.